també no està gaire... Què és un instrument de manipulació de la política i del govern? Bueno, i de les indústries i les empreses, evidentment, ho he dit així. Però en quin aspecte? Que són tots mentides i que no val la pena que partim. És un medi per aconseguir els objectius que es proposen. Fa moltíssima la tele. La publicitat sí, perquè si no es vendria en mirar les coses que es venen. No sé, regular-la menys. Home, a vegades es fa molt pesada. Quan vols mirar un programa i has d'anar passant publicitat, publicitat, publicitat. 5 minuts i volvem-ho. Està molt corrompida. No sé, la meva opinió. És així, no? S'ha de canviar tot. Tot, des de zero. Pues penso que la publicitat està molt manipulada. És molt avorrida. Sí, avorrida. Repetitiva. És una manifa. Hi ha l'excepció. Poca. Publicitat. T'ho mirem a tu, eh? Vale. A mi a vegades m'avorreix, però molt. A vegades és millor aquelles pel·lícules que no hi ha publicitat entre mi. A la 1 no ho fa. A la 1, per exemple. Són uns corruptes tots. És que no jo la veritat que sí. Els calés, és que no n'hi ha ni un que no, no ho sigui. No, és que algú per mi que no serveixen per res. No sé per què estudien ja. No paren d'enganyar. Si és que... I a sobre són uns pesats. Sí, no? Sí, la veritat és que sí. No paren de dir mentides. Tot el dia ens estan enganyant. Ui, aquesta gent tots estan molt boixos, eh? Qualsevol ho podria fer-ho millor, segurament. Però també se'ls hauria de donar un vot de confiança, perquè si estan allà, deu ser per alguna cosa. De vegades n'hi ha alguns que surten per la tele que faran por a riure i dius, olé tu! Un mètode que intenta modificar els nostres pensaments, pot dir-ho d'alguna manera. Clar, és que constantment estem influenciats per publicitat a tot arreu. Ja no és només mirar la televisió, o ja pel carrer o qualsevol cosa. No ho sé. No ho sé. No ho sé. Now we're torn apart. There's nothing we can do. Tenen unes idees de bombero.